La profunda crisi econòmica que ha provocat la pandèmia de la Covid-19 presenta ja un fort impacte en l'activitat socioeconòmica del Vallès Occidental. Per aquest motiu, les càmeres de comerç de Sabadell i Terrassa insten el president del Consell Comarcal a impulsar la coordinació de les accions per recuperar l'activitat econòmica i empresarial. Des d'aquestes institucions s'ha dut a terme una atenció personalitzada a empreses i autònoms per oferir-los tot tipus d'assessorament. Paral·lelament, aquestes entitats han mantingut un contacte permanent amb els alcaldes i alcaldesses per oferir-los consells, especialment en matèria empresarial. Malgrat tot això, les càmeres consideren que cal unir esforços entre les entitats i les diferents administracions per dissenyar actuacions i mesures estructurals i coordinades que donin impuls a la comarca. Ramon Talamàs i Ramon Albaric, presidents de les càmeres de Terrassa i Sabadell, respectivament, sostenen que no es pot permetre la duplicitat o fins i tot la triplicitat en actuacions, que podrien fer-se de manera coordinada per obtenir millors resultats amb menys recursos. Aquesta coordinació no es limitaria a les administracions públiques, sinó que s'estendria al conjunt de les activitats econòmiques i empresarials. Demanen, doncs, al Consell Comarcal del Vallès Occidental analitzar les iniciatives locals, coordinar-les i treballar en la seva dinamització en l'assenyalat pacte comarcal, tot cercant un ampli consens municipal amb la participació de les principals entitats econòmiques i socials de la comarca.